Estamos en el puerto de Gandía. Aquí hay un temporal enorme. Aquí están los pescadores amarrando unas barcas para que el temporal no se lo lleve. Lluvia y mucho viento. Esperemos que todo pase pronto. Más que nada. Bueno, nos vemos ahora en la próxima receta. Señor pescador, ¿tienen galeretes por ahí para hacer la ras? Ahí, muchas gracias. Avui tenim galeretes, acabats de agarrar de la barca de Salva. Avui galeretes i farem un arrosset amb galeres. Bon dia, avui anem a preparar un arrosset caldoset amb pèsols i galeres. Així tenim els ingredients per a l'arròs meloset de galeres i pèsols. Perquè quan no tenim molt de caldo el farem meloset. Així tenim julivert, all, cúrcuma, que jo quan la tinc fresca m'encanta, si no, doncs de pot, no passa res. Tomaqueta trossejada, quereïlla també trossejadeta, quatre galeretes ben bones de la barqueta de Salva, cinc grapades d'arròs, perquè anem a fer per a dues persones, pèsols, mitja ceba, peber roig, sal, oli d'oliva virgen i el caldo de peix. Anem ara a la elaboració de l'arròs en galeres i pèsols. Anem allà. Sofregem les galeres i una volta estiguin sofregidetes les reservem i sofregirem la ceba. Una volta tenim la ceba sofregideta li tirem l'all i el julivert. I ara hi tiraríem la tomaca, perquè ja està l'all sofregidet en companyia del julivert i la ceba. Ara hi tirem el peber roig i la sal. Ara una volta ja s'ha fregidet, li tiraria l'arròs, perquè com el caldo ja està fet i les galeres també estan fregidetes, que en un moment es couen i els pèsols també són curts i la quereïlla està en seguida, així agarra l'arròs més els sabors. I ara ja afegisc les galeretes. I ara hi ha el caldo que m'agrada tindre l'olla calenta quan la fegeix. I en seguida li poso ja els pèsols i la quereïlla. Perquè en el que trau ja el sabor les galeres, l'altre ja està cuit. I ara li ratllaré un poquet de cúrcuma. La cúrcuma jo la pele en una cullereta, vegeu com la faig, en una cullereta que es pela molt bé i en seguida ja la ratlle en el ratllaure este. Vegeu la cúrcuma i ara ja la ratlle en este ratllaure que el tinc a darrere per això perquè és que té tant de color que el fa que ja no retorna i les mans també no veus. I este colorant és natural i té moltes bones propietats. Ara ho tenim 18 minutets bullint sense tocar-ho massa perquè no esclati l'arròs, el que tem per rectificar de sal i als 18 minuts ja podem servir. Així ja tenim l'arrosset meloset. Mireu, que cosa més bona. Així meloset. Ara ja escudellat. Boníssim. I ja tenim així un arròs meloset. Bon profit! No quiere decir nada que pueda estropear una llamada que...